la preocupació sempre ha existit, amb la qual cosa pues, la gent que encara tenia interès, que estaven veient que s'estaven continuant fent coses allà i que potser des de la política no s'estava intervenint d'una forma correcta, doncs van decidir que això no es podia deixar i que havia que tornar a agafar forces i tornar a començar una nova iniciativa o un nou col·lectiu, en aquest cas que ha estat refet. Els abocadors s'han de netejar, o sigui, és un problema de salut pública. Estem en contacte també amb epidemiòlegs i estem lluitant perquè es facin els estudis de salut als treballadors d'allà i per acceptar la realitat que hi ha. En Refem estem jugant una mica el paper de vincle. Estem intentant aprofitar el moment polític que hi ha ara mateix a Cerdanyola d'aquestes petites forces repartides. El que volem és aconseguir un consens majoritari, el millor consens possible. Volem que aconseguir que tothom, com diem nosaltres, es pugi al mateix vaixell, no? Que aconseguir força per decidir com volem aquesta ciutat, perquè al final el que passa, el que tu dius, amb els interessos privats, amb temes d'entitats superiors, sembla que aquesta perspectiva més de baixa escala, més de ciutadania, es perd. I no es pot pretendre en cap sentit que perquè aquest planejament sigui viable s'hagin de fer allà habitatges al costat d'una zona que està molt contaminada, d'un abocador amb residus de classe 3, que són els més perillosos, que haurien d'estar seleccionats, són residus especials, simplement perquè és la zona que més connectada queda a Cerdanyola. Ha estat un govern de molt bones intencions. Jo no crec que ells hagin fet les coses malament ni que ho estiguin, ens estiguin vendint una moto ni res d'això. Jo trobo que hi ha voluntat, volen treballar, ells estan molt d'acord amb nosaltres i bueno, ara el que esperem és, sincerament, ens van aprovar una moció on se'ns convidava a participar activament del planejament estratègic de Ciutat de Cerdanyola i es va aprovar unànimament. Aleshores, bueno, aquesta jornada d'avui, de fet, ha estat com el punt de partida per dir, vale, ens heu promès que formarem part d'aquesta comissió, nosaltres tenim moltes ganes de treballar. Vam tenir una reunió prèvia amb ells fa un parell de dies i sí que hi ha intencions de treballar conjuntament i sempre que ells vulguin, nosaltres també tindrem moltes ganes de, i més després de la jornada aquesta d'avui, no? Que jo crec que ha estat molt productiva. Hem après molt dels experts i la gent també ha intervingut bastant, era el que buscàvem. Que hi ha casos d'altres jocs que hi han hagut abocadors més grans, amb més tones, i que al final és voluntat. Jo entenc que és un problema actualment econòmic, també és un problema de gestió, perquè diuen que ara mateix no hi ha cap espai ni a Catalunya, ni a Espanya, ni al sud d'Europa per assolir traslladar tots aquests residus, no? Bueno, però és que jo personalment, aquí ja no parlo ni com a col·lectiu ni res, ho veig el mal menor. O sigui, doncs es fa una nova planta, es fa un dipòsit controlat, que aquesta és la diferència. Abocador il·legal incontrolat, que és tinc terra, ho aboco i ja està, i dipòsit controlat. Sant Cugat tenim una lluita similar a aquest assumpte, sense l'assumpte dels abocadors pel mig, però també d'àmbit natural, no? Com és Torre Negra. I de fet, ara que fa 20 anys de l'atac al Pi del Xandre, que va ser com la gran mobilització que va venir després, el col·lectiu que en el seu moment va fer la mobilització va recordar tot el succés i aprofitant l'aniversari va dir aprofitem també que els veïns de Cerdanyola s'han anul·lat el PDU i fem treball conjunt. Com ho veus? Ai, a nosaltres ens encantaria. Jo crec que és una bona forma, més que res pel tema aquest també de que s'està refent de la normativa que està vinculada a Collserola. O sigui, crec que hem d'aprofitar aquest moment per treballar conjuntament, sobretot el que convé al tema del parc natural i ja de pas al connector, no? Que sembla com, bueno, potser el connector ecològic de Collserola-Sant Llorenç no pertany a l'àmbit de Collserola, però sí que a nivell territorial acaben parlant el mateix idioma. M'agradaria que pensés més en les relacions, en les connexions, que jo crec que el gran problema del PDU és que està mirat
com un àmbit acotat. El PDU no està mirat amb ulls de ciutadà, de que no hi ha un límit municipal que et digui aquí a Sant Cugat, aquí a Cerdanyola, i està dissenyat així. Ells només miren dins del seu sector i del seu àmbit, treballen allà i no... Crec que es necessita una visió més àmplia de com volem que aquest nou sector que s'acabarà desenvolupant treballi amb els altres municipis. Moltíssima gent de Sant Cugat acaben venint a treballar, a caminar, a Cerdanyola, no? Aleshores, com volem que siguin aquestes connexions? No és un lloc aïllat i encara que ho necessiti, es necessiti que es desenvolupi per X motius, no vull... Bueno, que tothom podem entendre, no? que existeixin, però bueno, que es pensi més en la ciutadania i no tant en l'economia, encara que sigui catalana, perquè al final això acabaria sent un problema català, no? Sencer. Bueno, que es miri més, que es pensi més en les persones i en la salut, sobretot.